Si traiem la lluna del cove que havia sigut el cove que havia estat ple de raïm i deixem el cove al seu lloc del cel i eren uns grans de moscatell que feien un goig que ni els més fanàtics d'ensenyar la cara i el cul, en fi, allò que es diu deixar el cabàs en òrbita i la lluna sola, tota sola, però no, la lluna no, la lluna poc està mai sola ni fa mala cara perquè tots els de la colla nostra humana li fem companyia nit rere nit i dia darrere dia i en treure-la del cove de les nostres prejudicioses il·lusions, aleshores ella, la lluna, tota sola, es posa en camí pel seu camí aproximadament de sempre, en direcció sud-oest o no sé quina, en fi, dirigint-se cap a l'últim mono marrec de la nostra colla i li diu unes paraules en la llengua o idioma de les salamandres de l'abeurador emboscat dels... Bé, és igual, unes paraules que venen, i de pressa, amb tren elèctric, a il·luminar els pisos alts dels blocs pobres del suburbi trist, alhora que tot s'hagués enfonsat si no hi hagués hagut un fil fi de fil lligat amb un noset a la banya de baix de la lluna, mentre el seu cove segueix impassibilíssimament la seva òrbita incalculable, perquè no es pot calcular el que encara no s'ha fet, per molt que els físics no parin de fer-ho, però són uns malnodrits que només saben somiar i ara per ara encara no han provat de començar a posar-se a viure ni que sigui cam aquí, cam allà, desventurats, desgraciats, mentre la colla nostra humana cull i colla els cargols que els hi cauen i la lluna tan bonica i que s'ho mira amb una cara com si ens estimés.